de Godall a la Ràpita. A continuació, l'Esbart d'en Saire Ràpitenc, evidentment de Sant Carles de la Ràpita. Junta de rondalla, sabeu que aquests grups tots això ho tenen molt promocionat, però han introduït alguns passos nous perquè hi hagi més varietat de moviments. I després de la junta de rondalla ballaran una junta barrejada, que és una síntesi de tots els passos de les diferents variacions de la junta rapidenca. Atenció, bona, podeu anar posant calma i silenci. Una miqueta de... Escolteu, per favor. Ei, la gent que xerreu pels descosits. Molt bé, ara sí. Vinga. We'll be right back.
Moltes gràcies. I els acomiadem i aprofito per una qüestió. M'acaben de portar un fermall, una agulla de pit. Mira, ja han trobat a la propietària, veus? Ha sigut ràpid, això.